Bon dia. Un jove de 18 anys va patir cremades al pit, a la cara i als braços quan tractava de sufocar un incendi que ha començat a la cuina de casa seva. Els bombers de Mallorca han hagut d'actuar a l'habitatge ubicat a l'urbanització de Tollerica, al municipi de Llucmajor. El jove està traslladat a l'Hospital Vall d'Hebron greu a causa de les cremades. La jornada d'avui dissabte té aquests altres titulars. Les 122 pedreres que hi ha a les Illes Balears en actiu tragueren 3 milions de tones de material divers, una quantitat inferior a les de l'època del boom de la construcció. A Mallorca hi ha 17 explotacions en restauració per no afectar l'entorn, 6 a Eivissa i una a Formentera. El govern fa feina perquè totes les pedreres es puguin localitzar amb la darrera Lleida Mines. La tradicional festa del final de curs al Port d'Alcúdia va plegar uns 2.500 joves. El nombrós dispositiu de seguretat desplegat entre la policia local i la Guàrdia Civil no van haver d'intervenir, ja que no s'han produït incidents d'importància. El dispositiu s'ha mantingut actiu fins a les 6:30 d'avui de matí. Cineu ja té nou batle. Miquel Gelabert, de Gent per Cineu, ocupa ja la bateria fins al final de mandat actual en compliment d'un pacte amb el PIN. Avui, en el transcurs d'una sessió extraordinària, Josep Oliver ha entregat la vara a Gelabert en una sala plena de públic. Un 4% de la sobrassada que es produeix amb indicació geogràfica protegida es dedica al mercat europeu. Els associats del segell produeixen unes 2.000 tones de sobrassada de porc blanc i prop de 110.000 quilos més de porc negre. Segons el Consell Regulador, la sobrassada s'exporta sobretot a la península. I primera desfilada, la passarel·la Adlib. 14 dissenyadors hi presentaran les seves creacions. Inspiració ètnica, vestits de punt per home, glamour. En la moda de bany es tracta de la moda feta a Eivissa, encara que no tota de color blanc. Bon dia. El president del Reial Mallorca, Uts Klassen, ha anunciat avui que deixa la presidència del club el 30 de juny després d'any i mig al càrrec. L'alemany, primer en una pàgina de pagament al diari Última Hora i després al web oficial del club, ha detallat el que considera els seus èxits en aquesta etapa i també ha assegurat que ha perdut entre 3 i 5 milions d'euros. Klassen seguirà d'accionista i conseller de la institució. Un comunicat que ha coincidit avui amb l'arribada a Palma del màxim accionista Robert Sarver. I França s'imposa 2-1 a Romania en el partit inaugural de l'Eurocopa 2016, tot quan encara la selecció espanyola viu convulsa per la implicació per una testimoni protegida de De Gea i Muniain en un cas d'abusos sexuals. El porter de la selecció i el davanter han negat el fet. I avui escoltarem la roda de premsa de Garbiñe Muguruza, número 2 del món i recent vencedora de Roland Garros, que a partir de dilluns participa a Santa Ponça al Mallorca Open, diu ella amb molta il·lusió.